Nosaltres ens plantegem fer una campanya llarga, dura, amb aquesta manifestació avui, però amb diferents actes que anirem desenvolupant, per tal d'aconseguir les dues fites, que ara ja són tres, fonamentals. D'una banda, acabar amb les retallades. La gent té dret a decidir, no és una qüestió d'avui només. Jo l'havíem plantejat fa uns mesos davant del Parlament de Catalunya, la necessitat que la gent tingui l'oportunitat de decidir si està d'acord amb les retallades o, per exemple, està d'acord amb la pujada dels impostos. Volem que el tema que fa referència a la Constitució, amb independència de que legalment sigui obligatori o no, sigui referendat pel poble, i cadascú dels ciutadans i les ciutadanes d'aquest país, a l'hora d'anar a votar, en tota seguretat, doncs serà plenament conscient de que amb el seu vot també està dient sí o no, encara que som plenament conscients de que no és una qüestió tan senzilla ni que es pugui decidir d'una manera tan fàcil, que la ciutadania s'ha de rebel·lar, ha de sortir al carrer, ha de fer palès fins a quin punt cal que això es torni enrere, cal que hi hagi 35 diputats que donin un pas endavant i que la ciutadania tingui dret a decidir sobre una esmena que és una esmena d'una gran profunditat, que no és una esmena qualsevol i que pot arruïnar la vida de milers i milers de famílies al nostre país. Jo vull votar! Jo vull votar! Jo vull votar! I d'una altra banda, el govern no pot continuar d'amagatotis introduint reformes que pot ser, com es fan en el context d'altres reformes de més profunditat, sembla que no tenen el calat que tenen, però que aquestes dues últimes en relació a la contractació són letals pel jovent. El contracte de formació és un insult a la intel·ligència. No es pot permetre a aquest país que la gent fins a 30 anys estigui amb un 75% del salari mínim interprofessional i sotmesa a un contracte de formació, com no es pot permetre perquè és fins i tot el reconeixement del gran fracàs de la reforma del mercat de treball, que la contractació temporal ara torni a tenir un caràcter indefinit. I finalment, avui aquesta manifestació, també amb el cas català, és una resposta al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Nosaltres, avui, com sempre, reivindiquem el nostre dret a decidir quin és el model educatiu que tenim. I la immersió lingüística, al nostre parer, és un element d'igualtat importantíssim. No és una qüestió de més o menys català. És una qüestió del dret a la igualtat que tenen els nois i les noies del nostre país quan surten de les escoles a poder estar amb les mateixes condicions. La UGT, com a primer sindicat de l'ensenyament d'aquest país, s'està plantejant seriosament quines són les mesures que prenarà amb el suposat de que hi hagi algun canvi normatiu, inclosa la insubmissió del professorat i la seva cobertura legal. Es produirà amb la legislatura esgotada. S'anuncia en ple període de vacances. Es vol aprovar definitivament, transcorregut només 15 dies des de que el president del govern va proposar el 23 d'agost, es vol realitzar sense debat polític ni social de cap classe. I finalment, sense que la reforma sigui sotmesa a referèndum. Contra la reforma de la Constitució, jo vull votar. Jo vull votar.